a totes i a tots, benvingudes i benvinguts al canal Cultura Cegues i aquest racó dels llibres que comença nova temporada. Ho fem, com cada any, amb tota la il·lusió i amb tot l'agraïment per tota la gent que ens ha escoltat. Aquest estiu hem de dir que hem batut rècords de visualitzacions i també de likes, estem més que contents. És a dir, que aquesta temporada esperem seguir-vos agradant, seguir-vos sorprenent i tenim previstes unes quantes coses que creiem que us faran fruir bastant. Almenys nosaltres les hem preparat amb molt de carinyo. Bé, estem dins del mes d'octubre i ja sabeu que el mes d'octubre és un mes que es caracteritza pels grans premis literaris, o alguns d'ells. Són, bàsicament, el Planeta i també el Nobel. Parlarem d'aquests dos premis i d'un tercer que és molt nostre i finalment acabarem amb un clàssic que tinc moltes ganes de recomanar-vos, tot i que ja fa molts anys us en vaig parlar d'una manera tangencial. A PAMS. Som a l'octubre, efectivament, i hem tingut dos premis sorprenents. El primer és el Premi Nobel, que ha estat otorgat a l'escriptora sud-coreana Han Kang. No sé si el meu coreà té un accent prou acurat. Una autora molt poc coneguda aquí, però que, curiosament, i això m'omple d'alegria, a la nostra biblioteca ja disposava de dos llibres. La novel·la més famosa, o l'obra més famosa, La vegetariana, i un altre que es diu Actos humanos, que ens parla d'una repressió militar que es va produir als anys 80 i de les conseqüències que va tenir. Tots dos els tenim a la nostra biblioteca, en el cas de La vegetariana, estan els dos sistemes. Actos humanos, només en Daisy. Em fa molta il·lusió constatar que el Premi Nobel s'ha atorgat a autors que, encara que siguin poc coneguts aquí, a la nostra biblioteca els hem pogut tenir de primera mà. Estic parlant tant de la sud-coreana Han Kang, que us recomano vivament perquè té una prosa d'aquestes molt àgils, molt potents, que remou, que commou, molt fàcil de llegir, però molt profunda també. I el 2021 va guanyar el Premi Nobel un autor de Tanzània que també tenia material a la nostra biblioteca. Va costar molt que es publiqués, que es reedités aquí a les llibreries convencionals i nosaltres ja el podíem gaudir. Realment és un privilegi una biblioteca com la nostra, com la Biblioteca Digital de l'ONCE, que té tant de material i tant de fons de catàleg que es recupera en el moment més impensat i de manera directa. Només cal entrar al gestor ONCE de llibres digitals o a la pàgina del Club ONCE i descarregar el llibre i gaudir-lo. Així de senzill. Un altre dels premis, el gran premi de l'estat espanyol, sense cap mena de dubtes, almenys des del punt de vista comercial, és el Premi Planeta. Aquest any el Premi Planeta ha estat atorgat a la novel·la Victòria, d'una autora molt coneguda i que té molts fans aquí, entre nosaltres, Paloma Sánchez Garnica. És una autora que tenia escrites ja 8 novel·les, l'última d'elles, Últimos días en Berlín, va quedar finalista l'any 2021, justament, l'any de les Carmen Mola. És una autora que barreja molt bé un escenari històric, la intriga i una història d'amor que sempre ho acaba omplint tot. És a dir, no és una novel·la romàntica, no són novel·les romàntiques, però sí que hi ha un component que sempre va per damunt de la resta, no? Que són històries d'amor que traspassen i transcendeixen l'escenari generalment advers al que s'enfronten els personatges. Sembla que en aquest cas no és una excepció. Es diu, la novel·la es diu Victòria, com ja he dit, i passarà al sud profund dels Estats Units als anys de la segregació, del segregacionisme més bèstia, l'època de Luther King, l'època que blancs i negres estaven enfrontats, els camps de cotó. Pinta bé, pinta interessant. És una senyora que sap escriure molt bé, que sap, té un bon post narratiu, i hem de dir que les 8 novel·les que ha publicat fins ara les tenim totes, algunes amb tots dos sistemes, amb Braille i Daisy, i altres només amb Daisy. Victòria no trigarà a arribar-nos, es publica el 4 de novembre, i crec, sense haver-la llegit, lògicament, que és un llibre que val la pena que disfrutem, que segur que ho farem. I el que està clar és que no el podrem deixar de llegir perquè són trames molt addictives i que fins a l'últim moment ens mantenen doncs, en tensió. El tercer premi del que us vull parlar és el nostre, Roc Bornat. Roc Bornat, que ha canviat d'editorial, que ara editarà, ja ha editat, de fet, Enciclopèdia Catalana, va tenir, com cada any, dos guanyadors en la modalitat per afiliats. Va guanyar el nostre amic David Siscar amb el conte Perseguit, una història trepidant, d'alta tensió, molt ben escrita, que crec que podeu trobar en un arxiu sonor en aquest mateix canal. Val la pena.
Són 10 minuts, 12, d'alta tensió narrativa, molt, molt ben feta i amb un punt d'ironia gens menys preable. Finalment, ara, amb motiu de la Fira del Llibre en Català, s'ha publicat la novel·la de l'altra modalitat, de la modalitat oberta. Estem parlant de L'Àlex del somriure, de Carles Durà. Una novel·la relativament curta, com demana les bases del propi premi, però molt intensa, molt bonica, meravellosament escrita, una novel·la que parla d'una història molt dura i ho fa des del punt de vista de l'esperança, del gairebé del bon humor. Una novel·la que provoca llàgrimes i somriure al mateix temps, evitant sempre que pot la llàgrima i deixant sempre el punt de somriure. És un cant a la vida, encara que no ho sembli, parla d'una malaltia i poc més podré explicar. És una història que si s'hagués explicat d'una altra manera seria insuportable i aquí, a base de pinzellades curtes i de salts temporals molt ben planificats, trobem un relat que ens commourà, ens entusiasmarà i ens farà pensar moltes coses, ens farà relativitzar aquelles petites coses que tant ens trasbalsen i jo crec que ens ajudarà a enfocar les coses d'una altra manera. Una meravella de llibre que podeu regalar i que ben aviat tindrem en Deixi i en Bra. Repeteixo, L'Àlex del somriure, de Carles Durà. I després d'aquests tres premis, potser que fem un salt cap enrere i parlem d'un clàssic. A qui no li agradin les novetats i vulgui anar sobre segur, m'agradaria recomanar-vos un llibre d'aquells que es llegeixen un cop i un altre, i un altre, i un altre, i no te'n canses mai. Un d'aquests llibres que són novel·les en majúscula, aquestes grans novel·les que no passaran de moda, i no passaran de moda perquè ho tenen pràcticament tot. Estic parlant d'un dels meus llibres de capçalera, Cims borrascosos o Cumbres borrascoses, que és com es coneix habitualment en castellà. La gran novel·la d'Emily Bronte. Fa molt de temps us vaig parlar ja de les germanes Bronte, no sé si va ser l'any 2021 o encara el 2020, quan encara teníem mitja pandèmia pels carrers i per tot arreu, però ara m'agradaria centrar-me només en aquest llibre, en aquestes Cumbres borrascoses o Cims borrascosos, perquè a la nostra biblioteca tenim les dues versions, i també la versió anglesa. Escrita per Emily Bronte, una autora que va morir quan tenia 30 anys, que va publicar el llibre als 29 sota pseudònim de Ellis Bell, E.B., Emily Bronte, realitat era la trampeta que tenia, un nom d'home, perquè en aquell moment les dones no estaven ben vistes literàriament, sí que podien fer poemes de floretes, de natura, etc., però no novel·les com aquesta, evidentment. Ni tan sols com la Jane Eyre, la seva germana Charlotte, també va publicar sota pseudònim fins que ja, degut a l'èxit que va tenir la novel·la, va treure's la màscara i va aparèixer amb el seu propi nom. Va ser molt criticada perquè les dones no estaven per escriure, però va aconseguir gaudir de l'èxit internacional que va tenir. Emily no. Emily va morir un any després de publicar el llibre i el poc que va poder llegir va ser que la van titllar el llibre de, atenció, burda, d'una novel·la burda, salvatge i desordenada. Salvatge sí, firmem, però burda i desordenada s'ha de ser molt ruc per dir que un llibre d'aquestes característiques sigui desordenat i sigui una prosa burda. No ho és en absolut. Al contrari, és un prodigi de narrativa, és una arquitectura literària que funciona perfecta, com un engranatge de rellotge suís, i una novel·la enormement innovadora. Aquí no hi ha un narrador ni una narradora, n'hi ha molts de narradors, sempre en primera persona. I comença quasi pel final, cosa que en aquell moment era pràcticament impensable. Per això la deien desordenada, però és perfecta, perquè aquest inici de novel·la brillantíssim ens dona una perspectiva dels personatges que ja no ens traurem del cap. Llavors, a través d'un altre narrador tirant darrere, és a dir, la novel·la està feta a base de diverses narracions orals. Un escriu, que és el senyor que se suposa que, el senyor Lockwood, que va passar uns dies a Cims borrascosos, i a partir d'una sèrie de circumstàncies, una senyora que està tota la vida a la casa li explica la història d'aquesta família, de la família de Cims borrascosos, però a partir d'aquí s'intercalen cartes, narracions dintre de la narració. Sembla molt complicat, però no ho és. És a dir, la trama passa sola, és fantàstica. A part d'aquesta estructura narrativa, la novel·la, evidentment, és trepidant, és una novel·la intensíssima, on l'amor, l'odi, la passió, tot està desbordadíssim. És a dir, arriba al límit.
hi ha pocs enamoraments a la història de la literatura com la de, el de Catherine i Heathcliff. Són amors d'aquells que van més enllà de la mort, com diu una frase, no de la novel·la, sinó d'algun crític posterior. És una novel·la que passa com si fos una novel·la moderna, perquè la trama és imparable, és un riu d'acció. Tot i així, aprofundeix en la psicologia dels personatges i fins a l'última línia estàs pendent del que passa, de com passa. T'enamores d'uns personatges que sembla impossible perquè són despietats, són cruels, són venjatius i tanmateix tenen alguna cosa, potser és l'ànima. Moltes dones, des que es va publicar el llibre i es va fer famós, moltes dones han comentat que estaven enamorades de Heathcliff. En part perquè una de les versions cinematogràfiques, potser la millor, tot i que és molt fluixa comparada amb la novel·la, va ser protagonitzada per Sir Laurence Olivier fent de Heathcliff, que era molt guapet, i tot i que feia aquí d'una persona mig rodamont, perquè Heathcliff és un nen que apareix ja no se sap on i creix, evidentment era un senyor molt guapo que ho va fer meravellosament bé i això enamorava a moltes persones. Així tot, fins i tot gent que no ha llegit la novel·la, moltes persones diuen que Heathcliff és un personatge tan intens que roba el cor. No ho sé. A mi em roba el cor la novel·la i m'agradaria parlar de les versions que tenim a la nostra biblioteca digital. En tenim, en realitat, dues en castellà i una en català. En castellà tenim en Deixi i Bra, una versió de l'editorial Aguilar, la col·lecció Crisol, que va ser molt famosa als anys 60 i 70, traduïda per un tal Canseco, que és un pseudònim. Clar, és una bona versió, però molt antiga. En Deixi se sent bastant malament, en Braille es pot llegir bé, però és veritat que el llenguatge es nota que és antic, i a més sospito, no puc posar la mà al foc, però sospito que falta algun trosset, no tant per censura, sinó per no allargar massa la part final. Podria ser, em fa l'efecte que sí. Hi ha una altra versió en Braille que commemora el 200 aniversari del naixement d'Emily Bronte, per tant és del 2018. Ella va néixer el 1818 i va morir el 1848. I en català també tenim Cims borrascosos, amb una traducció més que digna, de l'any 1996, traduïda per Montserrat de Gispert. Hi ha una altra versió que no tenim, però que crec que valdria la pena demanar-la, si us ve de gust, que és una versió castellana traduïda genial, meravellosament bé, per Carmen Martín Gaité. És una delícia. Si algú de vosaltres té ocasió d'escoltar-lo amb Audible, la trobareu molt, francament, ben gravada, a més amb veus diferents en funció del narrador. Bé, és molt curiós, no és una obra de teatre ni molt menys, però sí que és veritat que les narracions queden molt ben marcades per les veus que les llegeixen, no? Un home, una dona, i allò que fan, que molesta una mica, que és, a vegades fan veus, una mica de veus com si fossin dibuixos animats, a mi m'empipa una mica, però és veritat que si no és exagerat ajuda a la comprensió lectora del llibre. Una versió extraordinària, molt ben gravada, però que si ens gravessin aquí, a la nostra biblioteca digital, renovaríem la versió en Deixi, que se sent molt malament perquè és molt antiga. I bé, això és el que volia explicar-vos en aquest primer capítol. Per començar, per obrir foc, ens veurem ben aviat i us desitjo molt bones lectures i us envio una abraçada.